El de l'Ateneu Barcelonès és un dels primers ascensors elèctrics instal·lats a Barcelona. Encara ara es conserva tal com el va dissenyar l'arquitecte modernista Josep Maria de Jujol el 1906. Sorprèn la butaca del seu interior, més amb intenció de decorar que no pas per comoditat. Bé, hi ha tots uns elements decoratius, eren els primers ascensors i per tant tenien una consideració especialíssima. Intentaven reproduir en certa manera la decoració d'una saleta d'estar. A Anglaterra se'ls havia arribat a anomenar habitacions voladores. A França, a la cort de França, que van intentar fer en el seu dia un ascensor, li deien cadira voladora, per tant era un silló que s'elevava, i una mica reprodueix doncs, tota aquesta utilització social de l'ascensor. Però el que va ser, sens dubte, el primer ascensor barceloní és el que supera els 59 metres del Monument de Colón. Es va instal·lar el 1888 i amb un sistema no elèctric, sinó hidràulic, complia la mateixa funció que el modern ascensor actual, pujar i baixar els visitants perquè gaudissin d'unes vistes privilegiades. Això sí, llavors trigava 4 minuts, ara 30 segons. L'autoria d'aquest invent se li atribueix al nord-americà Elisha Otis, però no per inventar exactament el mecanisme de l'ascensor, que ja existia, sinó per idear el 1853 el fre de seguretat automàtic, que permetia evitar accidents. A principis del segle XX, l'empresa Erce, d'Agustí Segalés, en va començar a fabricar i instal·lar a casa nostra. Les primeres cases en tenir-ne un eren les de la burgesia, com aquest tan elegant de la Casa Batlló. L'ascensor és cabdal, és a dir, les ciutats no serien en absolut com són actualment sense l'ascensor. A l'època en què no hi havia ascensors, com més amunt, menys valorats eren. El canvi de valor fins a l'actualitat, que el que està més valorat és un pis alt, és a partir de l'invent de l'ascensor. Més enllà de les cases emblemàtiques, també podem trobar molts ascensors centenaris que encara funcionen a edificis habitats de la ciutat, com aquest de l'escala del número 185 del carrer Provença, que el director de cinema Jaume Balagueró va convertir en gairebé protagonista a Mientras duermes.